En aquest videotutorial veurem com podem introduir un so amb un objecte o una forma d'una presentació del LibreOffice Impress, de manera que quan fem clic damunt d'aquest objecte comenci a reproduir-se l'àudio. Primer de tot crearem la forma, per exemple, en aquest cas una estrella, i un cop l'haguem creat, obrirem el menú de context amb el botó dret del ratolí i triarem l'opció Interacció. En el quadre de diàleg que se'ns obre, desplegarem la casella d'acció en fer clic amb el ratolí i triarem l'opció Reprodueix l'àudio. D'aquesta manera se'ns obre una nova casella i un botó de navegació a través del qual haurem de localitzar el fitxer d'àudio en el nostre ordinador. Un cop l'haguem localitzat, el seleccionem, fem clic a Obre i en el quadre de diàleg anterior fem clic a D'acord. D'aquesta manera ja tenim l'objecte amb el so incorporat. Anem a veure-ho. Fem clic a Presentació, comença des de la primera diapositiva i en prémer al damunt de l'objecte comença la reproducció de l'àudio. De la mateixa manera que hem inserit un so amb un objecte, podem fer el mateix amb altres objectes. I això és tot.